La Lulú és una gateta de 6 mesos molt dòcil i simpàtica. Els seus amos, la Mònica i en Xavi, li han comprat una estructura molt alta perquè dormi ben amunt, com a ella li agrada. L'han batejat com el Taj Mahal, en homenatge al Taj Mahal, un mausoleu molt important de l'Índia. Per anar controlant el creixement de la Lulú, en Claudi, que té 7 anys i és el fill de la Mònica i en Xavi, un dia a la setmana la mesura. Però com ho fa? Avui sabrem la resposta gràcies a la longitud i al metre. La longitud expressa la distància entre dos punts. El metre és la unitat principal que fem servir per mesurar longituds. En Claudi ha descobert que si la manyaga mentre la mesura, ella comença a roncar i s'adorm. Vigila que no t'adormis tu també! Un gat, nivell gatet curiós. La Lulú té 6 mesos i 2 setmanes. Després de pensar-hi molt, en Claudi ha decidit que el mètode més senzill per mesurar-la és a pams. Ha aprofitat que la Lulú estava ajaguda al pis més baix del Taj Mahal i... Un pam, 2 pams, 3 pams, 4 pams, 5 pams... No, espera't, Manel. Riau! Després de mesurar-la, en Claudi ha vist que la Lulú fa 3 pams i mig pam més que la darrera vegada. Està molt content per la seva evolució. Un dels passatemps preferits de la Lulú és córrer del menjador a la cuina darrere una pilota. A en Claudi li agrada molt mesurar la distància que ha fet corrent, però si ho fes en pams, tardaria molta estona. Perquè sigui més pràctic, ho fa en passes. Un pas, 2 passos... Ui! I fins a 21. Però si en Xavi, el seu pare, també ho mesura en passes, li dona 13 passes. Com és possible? És clar, les passes d'un nen de 7 anys no són igual que les d'un adult. Hi ha una manera més precisa de fer-ho? 2 gats, nivell gat intel·ligent. La Mònica, la seva mare, és arquitecta i té una cinta mètrica molt llarga. Aquesta cinta s'expressa en metres, que és la unitat principal de longitud. Si mesurem la distància que ha corregut la Lulú pel passadís amb la cinta de la Mònica, veurem que marca 8 metres i una mica més. Però com podem saber quan és aquesta mica més? Per ser més precisos en les mesures, hem de partir en parts iguals al metre. Un metre són 100 centímetres. I si encara volem ser més precisos, també podem partir a parts iguals al centímetre. Un centímetre són 10 mil·límetres. Per exemple, el bigoti de la Lulú mesura 12 centímetres i 3 mil·límetres. A mi no em mesureu el bigoti o ens les tindrem? Però tornem al passadís de la Lulú. Si ho mesurem amb atenció, veurem que ens dona 8 metres i 11 centímetres. I 2 mil·límetres? Vols dir que cal filar tan prim, Manel? Home, ho mesurem exactament o no? D'acord, Manel. Expressem-ho a la recta numèrica. 8 metres. Ampliem del 8è al 9è metre i veiem que tenim 100 centímetres, dels quals arribem fins a l'11è. Tornem a ampliar els centímetres i veiem que dins del centímetre 11 hi tenim 10 mil·límetres. Arribem fins al 2. Això són 8 metres, 11 centímetres i 2 mil·límetres. 3 gats, nivell gatot geni. Per algun motiu desconegut, els gats tenen pànic als cogombres. A mi no m'acostis a aquests fills de Satanàs! En Xavi feia un gaspatxo i li va caure un cogombre a terra. La Lulú estava distreta menjant i no va veure que el cogombre havia caigut darrere seu. Ai, mare! Quan es va girar, va fer un salt molt gran i va sortir esprintant cap al Taj Mahal. Tota la família va quedar esma perduda, però de seguida en Claudi va sentir una gran curiositat. Quan ha saltat? I quan ha corregut fins al Taj Mahal? En resum, quin trajecte ha fet en total? Per descobrir-ho, va haver de refer els passos de la Lulú. El primer salt la va transportar del menjador de gat fins a l'armari del passadís. Amb l'ajuda de la cinta mètrica, va mesurar una distància de 2 metres amb 23 centímetres. El segon trajecte va ser de l'armari del passadís fins al Taj Mahal. Són 7 metres amb 30 centímetres. Ara només ens falta sumar les dues longituds i tindrem el total del recorregut. 2 metres amb 23 centímetres més 7 metres amb 30 centímetres. Per fer-ho, sumarem primer metres amb metres. 2 més 7 igual a 9. I després sumarem centímetres amb centímetres. 23 més 30 igual a 53 centímetres. En total, 9 metres i 53 centímetres. Felicitats, Claudi! Enhorabona! I tanqueu bé aquests monstres verds a la nevera! El gat repte! Quina unitat de mesura faries servir per determinar amb precisió la longitud d'un cogombre? Els centímetres i els mil·límetres? O els pams? Pista! Els pams sempre mesuren el mateix? I la resposta és... els centímetres i mil·límetres.
Aquest cogombre fa 22 centímetres i 7 mil·límetres. T'esperem en el pròxim Cat capítol del Supercampus.